Després d'un llarg viatge des de terres molt llunyanes, Melcior, Gaspar i Baltasar arriben a la ciutat a bord del pailabot Santa Eulàlia. Com s'havia anunciat, ho han fet mitja hora abans del que era habitual altres anys. Estic una mica nerviosa perquè vinguin els Reis. Estic una mica nerviosa, però no tant perquè ja he vingut moltes vegades. A terra els han rebut centenars d'infants molt il·lusionats. Un cop dalt de l'escenari, l'alcalde de Barcelona ha lliurat als Reis el pa i la sal com a símbol d'hospitalitat i els ha demanat felicitat per aquest 2014. Majestats, us demano que, a més de regals, ens porteu oportunitats, ens porteu treball, confiança en el futur. Amb confiança en el futur farem que les coses canviïn. Farem que sortim d'aquesta crisi i que la gent, les persones, en aquesta ciutat visquin felices. Amb la clau que obre les portes de totes les llars de Barcelona, els Reis Mags d'Orient ja estan a punt per començar la llarga nit de feina. Nosaltres ara el que hem de fer és anar repassant les cartes una per una, que és el que fem, i anem mirant a veure si allò que demaneu s'adiu amb allò que heu fet. Venim molt disposats a fer molta i molt bona feina aquesta nit. Ses Majestats els Reis han protagonitzat amb tot el seu seguici un autèntic bany de masses amb petits i grans. Estava plorant, pobresa. Estem en forma, ens preparem durant tot l'any i avui és el nostre dia. Molts d'ells han aprofitat per lliurar personalment les seves cartes. Aquest noi és molt bonic. Els Reis han recordat als menuts que en aquesta nit tan màgica cal anar a dormir ben d'hora perquè segur que si han estat bons minyons... Els portarem moltes coses. Un altre besito.